Bon dia. M'agradarà acompanyar-vos en aquest taller d'introducció a la numerologia tàntrica. Serà un taller per descobrir-nos, per redescobrir-nos potser. Per mi, la numerologia tàntrica és una eina valuosa, és una eina d'autoconeixement. Per res la considero una eina de predicció, sinó que d'alguna forma ens dona informació valuosa sobre nosaltres, sobre també el moment en el que ens trobem. Conèixer la nostra numerologia tàntrica ens dona informació sobre com la nostra ànima sent, com som internament, com sentim, com pensem, com és la nostra naturalesa més autèntica, la nostra essència. Ens dona informació també de com ens relacionem amb el món, de com ens relacionem amb els altres, que a vegades no correspon del tot amb com sentim. Així que podem descobrir realment si estem fent un paper o si ens estem expressant realment des de qui som. Una altra cosa important que ens dona la numerologia i que veurem en aquest taller és quins dons, quins potencials portem amb nosaltres des del néixer. Tots tenim grans potencials i segons la numerologia tàntrica, realment quan les coses no ens funcionen és perquè no els estem usant, perquè d'alguna forma els hem desatès. I això ens porta que les coses no funcionin, que els nostres objectius no s'acompleixin. Així que quan tens informació de quins són els teus dons, de quin és el teu gran potencial que portes en tu, pots trobar una altra direcció, pots trobar alguna pista que t'empenyi a moure't, a caminar, a fer passes cap a allò que t'il·lusiona, cap a allò que sentiràs, que et farà sentir feliç, que et farà connectar d'alguna forma amb allò que pots aportar al món. També a mi la informació que em va donar la numerologia tàntrica quan la vaig conèixer era una mica si el meu camí de vida estava ben dirigit. Ens dona aquesta informació, quin és d'alguna forma el desig de la nostra ànima en aquesta vida que hem vingut a experimentar, aquests aprenentatges que hem vingut a viure per créixer, per evolucionar. Serà un taller pràctic, tot i que hi ha la base al ser d'introducció, hi ha tota una base teòrica que no coneixem, però intentarem fer-ho amè, d'alguna forma, perquè cada pas que anem traçant en aquestes 4 hores aproximades de taller anem tinguent tota la informació que ens ajudarà, primer de tot, a treballar-nos a nosaltres, a sentir en quin punt estem i després també a poder-la d'alguna forma anar experimentant, jugant amb ella, a veure totes les persones que tenim al voltant, impregnar-nos una miqueta d'aquesta eina que ens farà connectar amb que realment aporta coses. Sí? Proposo el taller en 2 dies, dues fórmules, no? Una entre setmana, l'altra un divendres a la tarda i un dissabte al matí, més intens. Així que si us ve de gust, si sentiu que pot connectar amb vosaltres, estaré encantada d'acompanyar-vos. A mi la numerologia tàntrica, a part de donar-me un toc cada vegada que sentia que em desviava de mi, que no era la Maite, que havia de ser, que jo havia decidit ser, també m'ha ajudat a conèixer una miqueta més els altres, no? Nosaltres tenim relacions, ens relacionem amb un petit món o amb molta gent a vegades i quan alguna cosa no funciona en aquestes relacions et pot ajudar a donar pistes de per què, no? Si tu coneixes una miqueta, et coneixes a tu en primer lloc i coneixes una mica també l'altre, no? Per què actua així, per què respon, reacciona davant el que li dius així, no? O perquè tu reacciones així davant quan ell et posa un repte, no? I veiem que som ferits, tenim ferides i ens relacionem a vegades des d'aquestes ferides, però quan jo comprenc que l'altre té por, quan jo comprenc que l'altre es mou des d'una inseguretat,
no passaré a atacar-lo, a jutjar-lo, sinó que entraré en una altra comprensió, a veure'l des del cor, que això és el que ens dona un camí per unes relacions molt més riques i que ens aporten aquest camí evolutiu. Així que bé, jo només us dic que em va sorprendre molt quan la vaig conèixer, que a mi totes les eines adivinatòries sempre m'havien tirat enrere i això no és una eina adivinatòria. Ho veig com aquest recurs, aquestes pinzellades que et connecten amb gaudir de més autoconeixement, que de fet quan ens coneixem, quan coneixem les nostres llums i les nostres ombres, podem obrir-nos al món des d'una altra manera. Així que si sents que et pot atraure, que et ve de gust compartir aquest temps, estaré encantada d'acompanyar-te. Ens veiem.